història. Ja per a tancar, ja en la traga final, Berta. Maria, Joan, mireu en qui estic, en Esteban, el protagonista del nostre vídeo de presentació. Ah, clar. La persona que ens va Això convidar. és un circular, Per fi estem en Montaverner. Per fi, benvinguts. Bueno, Content o no de que estiguem al poble, per fi? la veritat que sí, va ser això, des d'ací volíem donar a conèixer el nostre poble a tota la comunitat valenciana i bueno, la veritat que molt satisfets. Jo crec que tot el poble s'ha involucrat moltíssim en que vinguera a punt i bueno, estem molt contents. Espero que us hagi agradat tot el que heu vist, les nostres festes, els moros i cristians, el Ball de la Bandera, la nostra gastronomia. Pues bueno, i ara ens trobem així, en la Font dels Quatre Xorros i en el Llavaor, en un dels dos llavaors que tenim així al poble. Perquè, Esteban, tu vas ensenyar-me, anem a fer una ruteta, no?, per les fonts que teniu al poble. Sí, ara visitarem unes quantes fonts de la ruta de les fonts i el sender del riu Albaida, també. Este és un dels llavaors, perquè teniu dos llavaors al poble, la veritat que és prou, i és prou inusual. Sí, i a més este és més gran que l'altre, que està en la Font del Molí, i bueno, la veritat que el llavaor s'ha gastat fins no fa molts anys, venien dones a llavar la roba. Sí, fins fa quants Pues mira, a finals dels 90 o això encara hi havia dones que venien a llavar. I així està la Font dels Quatre Xorros. Esta és la més, bueno, una de les fonts més populars d'ací del poble. Vale? Pels quatre xorros que té, els quatre endolls. A veure com està l'aigüeta, Fresquíssima, que bona, que bona, que bona. Donen ganes, de llançar-se de cap, Esteban. Avui que fa tanta calor, s'agraeix un muntó. Esteban, la nostra ruta arranca sí en la Font dels Quatre Xorros, però quantes fonts n'hi ha que anem a anar fent-la? Eso és, així n'hi ha catalogades en Montaverner 16 fonts, unes estan desaparegudes, altres només estan en naixement i altres pues, bueno, estan més ben conservades com esta o les que veurem després. Arranca sí la ruta, com hem comentat. Quants quilòmetres són? És per a tots els públics o no? Ho hem d'entrenar per a fer-la? Sí, és una font, és una ruta curta, sí, el sender del riu Albaida, val, que bordeja el riu Albaida, va al costat del riu, i bueno, és d'una... Bueno, per a tots els públics, per a fer una ruta familiar, perquè la veritat que és molt còmoda, és agradable, val, avui perquè ara mateix fa molta calor, però després ve molta gent a caminar al costat del riu perquè la veritat que bueno, és un ambient que acompanya, és unes vistes molt agradables també. I la gent es preguntarà, per què tanta font a Montaverner? Per què hi ha tanta aigua? Bueno, és un poble de riu, no? Tenim el riu Albaida i el Clariano i pues, bueno, tenim molts naixements de fonts, que ara després ens ho explicarà un altre veí d'ací de Montaverner. Estem veient un pont ahí preciós de ferro. Sí, estos són els dos ponts que tenim. Este és el pont curt, el que es veu així, després està l'altre, el pont llarg, són ponts de finals del segle XIX, val? Després ja el 2005 ja es va construir un altre pont nou, val? Però la veritat que encara es conserva i es manté per anar a una zona del poble que es diu la Casella. Allí veiem a gent, Allí veiem a gent que baixen encara els xiquets. Hola! Encara baixen xiquets. Hola, hola, hola! Estan ahí pescant, perquè la veritat que els dos rius estan vius i tenen peixos, tenen sagrantanes, i bueno, la veritat que és molt agradable perquè no passa molta aigua i bueno, és molt còmode per anar amb la família a buscar sagrantanes o el que siga. Quin planasso vindrà així, no?, amb els xiquets, per a poder disfrutar del dia. La veritat que sí, i hi ha ambients, hi ha fonts com la del Povil, que ja veuràs, que després veurem, que és molt còmoda, és per anar amb la família, a berenar o el que siga. No avances més, Esteban, perquè saps el que és un planasso? El que hem fet este matí tu i jo, que ens hem pegat una bona ruteta per altres fonts, moltíssimes que n'hi ha així al poble, vols veureu? Clar que sí. Mireu quina ruta ens hem pegat, Esteban i jo, mireu. Esteban! Bona vesprada, com estem? Avui fa un dia de categoria per a fer una ruteta per les fonts del poble, no? Eso és. Ahir anem a ensenyar-vos la ruta de les fonts que teniu amb la senda del riu Albaida. Ara mateix estem al riu Clariano, perquè a Montaverner s'enjunten el riu Albaida i el Clariano, i continua el riu Albaida. I mira, ara mateix ens trobem en la font de l'Anglès. És una font menudeta, però molt protegideta, així al costat del riu, que a Montaverner trobarem moltes fonts i, si voleu, les provem totes i al finalitzar ja me dius tu quina és la millor aigua. Si te pareix, la vaig a tastar i al final faré un examen de totes les aigües i jo, per a mi, diré quina és la que més m'ha agradat. Molt bé, perfecte, endavant.
Pues jo la veig de categoria. Un 9 li fiquem a esta de l'anglès. Continuem. Pues Berta, ara estem en la font de la Bassenilla, o la font de la Sénia, que es coneix. És la que queda més proper del poble. Així dalt està ja el poble, l'antic convent, i bueno, la veritat que com quedava molt proper del poble, doncs quan érem més menuts baixàvem així a aquest entorn, i bueno, la veritat que tots els jovents hem passat així molt bones estones. I doncs, bueno, fa així una recollideta i per això el nom de la Bassenilla, no? Per la forma també que té. Però bueno, anem a seguir el cartell, de que no és apta per al consum humà per seguretat. Millor que no, que me queden molts programes per davant i molts pobles que visitar, Esteban. Anem a continuar. Doncs mira, Berta, ara estem ja en la Font del Povil. La Font del Povil és la més típica, la més popular d'ací de Montaverner. Tots hem vingut així a celebrar algun dia de Pasqua. Tastem l'aigua, a veure? Clar que sí. Vinga, a veure. Ai, que bona. Un 8 li fiquem. Està totes bones, que està fresquíssima, boníssima. Continuem? Vinga, va. Ens queda una, Doncs mira, Berta, venim pel sender del riu Albaida. Ara mateix estem a la Font de Cablanc, que la veritat que queda molt proper del camí i molta gent ve a carregar aigua, no?, en garrafes i demés. A veure, que és l'última, A veure quina valoració li fique ja. A veure, a veure. Està complicat, Està complicat. Jo li fique un 8 i mig. Aleshores, guanya la Font de l'Anglès. Per a mi la millor és la de l'anglès, també. Bé, coincidim. I s'aigüeta tan bona, això estarà fresquet o no, Esteban? Sí, la veritat que, bueno, avui fa un dia molt calorós, també. Com portes els peus per entrar? Mira, perfecte, ara llevo les xangles i podem entrar. Berta, moltes gràcies per vindre a Montaverner i donar a conèixer el nostre poble. Espero que t'hagi agradat. Estic encantada, Esteban. Que continua un altre el poble, que jo me quedé així ben a gust en el riu, que està ben fresquet. Molt bé, doncs ara, mira, si seguim el riu cap a baix, arribem al poble. Mira, jo me'n vaig pecar ahir a passeig. Adéu. Molt bé, adéu. Se n'anem de passeig per així, a poble. Un passeig,